L'Hora Local, al matí a Altafulla Ràdio. Actualitat, notícies, debat, entrevistes, reportatges, entreteniment. L'Hora Local, amb Eduard Virgili. L'Hora Local d'Altafulla Ràdio. És la proximitat. Hola, molt bon dia, benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'Hora Local, el programa dels matins d'Altafulla Ràdio. Avui és dimecres 17 de desembre i som a les portes d'un ple decisiu, perquè aquest divendres es debatran els pressupostos municipals del 2026 a l'Ajuntament d'Altafulla. Uns comptes de prop d'11 milions d'euros que el govern vol aprovar amb el màxim consens possible, tal com portem explicant des de fa uns quants dies en aquesta casa i reflectint també les declaracions del titular d'Hisenda al consistori, però a hores d'ara encara hi ha diversos interrogants. El PSC havia anunciat el seu vot favorable, però en les últimes hores hem conegut una abstenció en comissió d'Hisenda per part dels socialistes. I el posicionament de Junts per Altafulla continua sent també, per tant, clau, perquè el govern es troba en minoria. Avui comparteix una estoneta amb nosaltres la seva portaveu, Eva Martínez. Molt bon dia, benvinguda. Hola, molt bon dia. Som a només 2 dies del ple de pressupostos. En quin punt es troba ara mateix Junts per Altafulla respecte al pressupost de 2026? Bé, doncs ens trobem encara amb... No hem perdut encara l'esperança o la il·lusió de que d'aquí a unes hores, a 48 hores, que serà el ple dels pressupostos, doncs hi hagués un dels canvis que nosaltres hem proposat en les àrees socials, en les àrees de salut, però que malauradament doncs, esperàvem, sincerament, vull dir, el que hem demanat és algo doncs, gairebé ridícul per un pressupost que estem parlant d'uns més de 11 milions d'euros i al final les nostres propostes, totes elles, venien a sumar una diferència d'uns 15.000 euros, és a dir, que estem parlant d'un tant per cent ridícul, no? I bé, doncs pel moment cap de les propostes, de les peticions formals que li han fet al regidor d'Hisenda doncs han estat concedides. És a dir, que estem una mica doncs, sobtats, no? Perquè pensàvem que realment el que hem demanat doncs, seria accessible i pel moment doncs, no ha estat així. Parlarem al llarg dels propers minuts d'aquestes peticions del grup municipal de Junts. En tot cas, permeti'm que li pregunti com va anar aquesta comissió d'Hisenda prèvia al ple en què tots els grups de l'oposició es van abstenir. És una abstenció... Les seves sensacions, jo li puc preguntar per Junts, però tenint en compte que tot just ara fa una setmana Imma Morales es posicionava totalment a favor en aquests mateixos micròfons dels pressupostos i explicava que votaria afirmativament. Si més no, això ens ha sorprès. La seva sensació és més que hi ha una prudència o es tracta d'un desacord polític? Bé, doncs jo penso que aquí cadascú juga la seva carta. Nosaltres aquesta vegada no hem parlat amb ningú, és a dir, hem anat a la Comissió d'Hisenda, no hem parlat amb Alternativa, no hem parlat amb el PSC, referent a com ells veien el pressupost, no? Nosaltres hem fet el nostre propi anàlisi i així hem anat a la comissió. Per part d'Alternativa, doncs el que ahir vàrem contrastar, ells havien fet unes peticions al regidor i bàsicament havien estat ateses, però hi havia doncs, una carta de canvi i aquesta carta de canvi doncs, no ha estat positiva. És a dir, que no, a l'hora de negociar el que s'havien compromès doncs, finalment ha estat un no, amb la qual cosa doncs, la negociació positiva se'n va en l'aire. I per part del PSC, doncs, la comissió també va expressar doncs, que hi havia temes que havien canviat o que els acords que havien pres doncs, tenien dubtes i s'havien de reunir el PSC amb amb el seu equip per valorar quina seria la votació.
Jo, penso que ningú va cap al no en aquests pressupostos, no? De fet, vostè ahir mateix expressava que són uns pressupostos que no són, uns pressupostos per votar que no. Mira, Eduard, tens raó, no són uns pressupostos per votar que no. Si fem servir la coherència, que és el que fem servir políticament, doncs són uns pressupostos continuistes i tal com l'any passat eren uns pressupostos exagerats, que nosaltres doncs, ja sabeu el nostre rebuig, no? Que el vam expressar contínuament, doncs aquest any vegem doncs, que no, són uns pressupostos que s'han de votar si més no, si no favorablement, com a poc doncs, l'abstenció, no pas en contra. Ara bé, si mirem com han anat les negociacions, no? I el per què hi ha darrere de que no et puguin amb una negociació, que tothom ha de pensar que quan tu negocies totes les parts perden, és a dir, segurament tu no aconseguiràs el 100% i l'altre tampoc, no? Bé, totes perden o totes guanyen? Totes guanyen, totes perden, però ninguna tindrà el que tenia d'inici, no? Però hem de trobar aquest punt al mig d'aquesta negociació, no? I bé, doncs, quan això no és així, si haguéssim de votar amb el cor, jo amb el cor et diria, doncs mira, saps què? Doncs ara votem que no a aquests pressupostos, no? Si hem de votar amb el fetge, et diria, votem que no, perquè això no es fa. Això és indigne, no? Però no ho hem de fer, això. Hem de fer les coses sota la coherència, sota el que la ciutadania doncs, vol escoltar, no? Vol que fem una anàlisi real, no? Doncs aquest anàlisi real doncs, ha de manifestar aquesta realitat. Hem de fer públic que les nostres reivindicacions doncs, no han estat escoltades, però que tot i així doncs, hi ha molts punts a favor en aquest pressupost que van a favor de la ciutadania i aleshores doncs, també demanem aquesta confiança amb les nostres decisions. Quines són les propostes concretes que ha fet Junts, segons el seu punt de vista, per millorar aquests comptes municipals? Com ha anat aquesta negociació o almenys aquestes reunions que han mantingut amb Hisenda i amb les que han pogut exposar el seu parer? Sí, mira, en primer lloc li vam fer arribar directament al regidor d'Hisenda les nostres peticions per escrit. També vull aprofitar per dir que aquesta vegada les reunions el tarannà ha estat molt amable, molt informatiu, vull dir, se'ns ha donat la informació, se'ns han aclarit tots els dubtes que tenien i el tarannà ha estat, ja et dic, vull dir, no res a veure amb altres formes doncs, que normalment patim, no? Com són sobretot les formes de l'alcalde Jordi Molinera. En aquest cas, el regidor d'Hisenda ha estat excel·lent amb el tracte i amb la informació. Les nostres peticions, quines han estat? Som coneixedors i ja sabeu que quan hem estat al govern treballem aquestes àrees socials que tenen a veure amb benestar social, amb gent gran, amb salut i amb educació i altres temes també que ens interessen, no? Que tenim informació i tenim criteri per dir on han d'estar aquestes partides. Per exemple, la partida de gent gran, partíem d'un pressupost de 35.000 euros per fer les activitats. Aquestes activitats que es fan, activitats dirigides, tallers de prevenció de la memòria, el benestar emocional, el teatre social... Bé, totes aquestes activitats que evidentment tenen un cost i que cada vegada hi ha més participants. Quan estàvem elaborant el pressupost del 2025, recordo l'alcalde Jordi Molinera que em deia és que si tu tens 35.000 euros per la gent gran, jo vull 35.000 euros per joventut, no? I ell va fer aquesta reivindicació i bé, aquí es va quedar. Bé, ara no. Ara es mantenen els 35.000 euros per joventut i gent gran es baixa a 28.500. A nosaltres no ens sembla bé.
les explicacions, és que tenim un proveïdor més econòmic. No, no és veritat. El proveïdor més econòmic ve de l'altre exercici que, a més, ja l'havia procurat jo mateixa quan estava al govern. Vull dir que aquesta anàlisi pertany a un altre exercici, no pas aquest, no? De què estem parlant? Doncs estem parlant de 7.000 euros gairebé. És a dir que no, és una qüestió de principis. Gent gran ha d'estar en 35.000, a menys no podem anar. Considerem que hauríem d'anar més perquè hi ha cada vegada més gent gran jove, perquè aquí estem parlant d'activitats que estan molt ben rebudes per la població i no estem parlant d'activitats només de prevenció de la memòria, sinó activitats que també hi participen persones recent jubilades, no? D'acord, doncs no incrementis, ja es veurà sobre la marxa, però no disminueixis. Aquesta petició per nosaltres era innegociable. És a dir, és un punt, no? Una línia vermella, que en diem. Sí, exactament, una línia vermella perquè és ja una qüestió de principis, una qüestió de per què, no? O sigui, per què fas això, no? No té sentit, no té sentit. L'altre, per nosaltres és molt important, la salut. Ja ens hi hem trobat moltes vegades, no? Que hem arribat a governar, a agafar l'àrea de salut i l'hem trobat que estava totalment a sota mínims, totalment a zero. L'àrea de salut, com si al municipi la regidoria de salut no hagués de fer res per la salut, no, perquè la salut pertany al sistema sanitari, consultoris i demés. No, doncs no és així. Hi ha una partida que es diu Altres Treballs, que estava en 8.000 euros i ara s'ha rebaixat a 2.000 euros. Clar, totes aquestes partides han anat a parar a altres fons i pots veure que igual han anat a parar a altres regidories que per ells, per aquest govern, són més importants, no? I per nosaltres aquestes són de primera línia. Quina resposta han rebut o per què creuen que des de l'equip de govern no s'atenen a les peticions de Junt? En aquest sentit, tant tot el que té a veure amb gent gran com també en l'àmbit de la salut? Doncs perquè no els ha donat la gana i punt. És que no hi ha més. Però per tant, aquí hi ha una fricció personal. Bueno, hi ha una fricció personal, evidentment. Aleshores, si hem de portar-lo personalíssim al pressupost, doncs què estem fent? Jo crec que hem de tenir una altra classe. Ja et dic, nosaltres, si votéssim amb el fetge, votaríem que no, però no rotund. No podem fer-ho, perquè al final de què no estem d'acord? No estem d'acord de 15.000 euros que al final dius, bueno, doncs ens abstenim i tal. Però et dic, és una qüestió de principis. I tornant al fil que et deia de l'àrea de salut, què hem de fer? Hem de fer prevenció de la salut al nostre municipi. Tenim problemes en quant a drogodependències, a diferents tipus d'addiccions, més amb tot allò que ens podem trobar. Tenim totes les famílies que, per desgràcia, a casa tenen malalts amb Alzheimer, amb Parkinson i altres malalties neurodegeneratives, no? Que podem fer aquests tallers de prevenció, de suport als cuidadors a casa. Vull dir, hi ha moltes activitats que s'han de fer i no totes aquestes són gratuïtes, no? Se li ha de donar cobertura necessària a l'Associació del Càncer i tot allò que podem fer que un municipi sigui saludable, que et donin explicació de no, és que aquest any fem els desfibriladors. Bueno, Altafulla ja estava cardioprotegida, s'ha anat fent un mapa més ampli perquè tots els espais estiguin cardioprotegits, no? Però és que estem parlant d'unes partides a salut de 5.000 euros, que som un municipi de 5.800 habitants, és a dir, destinar 2.000 euros a la salut és impressionant. Quines són les partides, segons vostè, que podrien ajudar a compensar precisament aquestes reivindicacions de Junts? És a dir, d'on agafaria Junts? No sé si aquesta és tasca seva o si li han proposat al regidor d'Hisenda. Creiem que aquests 15.000 euros en total es poden treure
d'aquests projectes o d'aquestes àrees o d'aquestes altres partides que es podrien reduir o que es podrien anul·lar. No sé si l'han fet aquest exercici. I tant. I a més l'hem fet per escrit, que el compartirem amb vosaltres perquè tingueu la informació que li vam passar al regidor. I bé, nosaltres, doncs, si haguéssim volgut fer sang, doncs, com sempre, no? Si volem picar, no? Picar la picabaralla, no? Diríem, doncs, aquestes partides les podeu rebaixar del pressupost de festes, no? Per exemple, això no ho hem fet. Hem analitzat el pressupost i hem dit, a veure, estem demanant en total aquests 15.000 euros, d'on es poden baixar? Una proposta, perquè coneixent el pressupost, que ja vam tenir aquest discurs l'exercici anterior, hi ha una partida a la màquina escombradora, el manteniment de la màquina escombradora de 23.000 euros, que pensem que no és necessari perquè no s'acaba gastant aquesta quantitat. A més, ara tenim dues màquines escombradores. La darrera es va comprar per leasing, per renting, com recordareu aquí al mitjà que heu fet també alguna de premsa al respecte, no? I què vol dir quan tu compres una màquina per renting? Doncs el manteniment no va a càrrec de l'Ajuntament, ja forma part del que és el renting. Es diu que la màquina escombradora, la vella que tenim, que no és el renting, que està a petar, no? Doncs què hem de fer? Doncs la mateixa operació que es va fer la vegada anterior. És a dir, si se'ns espatlla la màquina, no val la pena arreglar-la, no val la pena gastar-se aquests 23.000 euros, no? I pots fer un altre tipus d'operació, que aleshores, o una inversió, vull dir que aleshores la inversió ja no és despesa, amb la qual cosa alliberes aquesta quantitat. Bueno, si tens un principi de prudència i dius, és que pot passar qualsevol cosa, doncs deixa la partida de 23.000 euros, agafes 15 i en deixes gairebé 10.000 per si passa qualsevol cosa. Amb això ja eixugava totes les nostres propostes, perquè les altres reivindicacions o dubtes més aviat eren dubtes, vull dir, propostes fermes per nosaltres eren 3. Gent gran, salut i ateca. I total d'aquestes 3 peticions sumaven aquests gairebé 15.000 euros. No arriba. Permeti que li pregunti precisament per ateca. Vostès reclamen que tingui una subvenció que superi els 5.000 euros actuals o els 5.000 euros que hi ha hagut en l'exercici de 2025. Això caldria sumar-li, però també la inversió que suposa un pla de dinamització comercial, que és també una de les reivindicacions històriques de l'entitat. Aquest pla de dinamització nosaltres no hem vist cap projecte, no hem vist el proveïdor, no hem vist els números, vull dir, això és una declaració d'intencions. Clar que sí que fa falta un pla de dinamització per molts motius, perquè s'estan peatonalitzant els carrers i aleshores, abans de fer les zones per vianants i que no circulin els cotxes, doncs el primer que has de fer és un pla de dinamització, perquè si no els comerços que hi ha en aquelles zones doncs se'n van a Norris. I això doncs ja fa temps que s'hauria d'haver fet, fa 2 anys que s'hauria d'haver fet. Es fa ara? Perfecte, però això no té a veure amb la vida de l'associació. Cada associació aquí al municipi té un paper imprescindible, des de les entitats que participen a les festes o les entitats que participen amb la gent gran o amb els actes solidaris, doncs cadascuna treballa amb un nombre d'usuaris. Per exemple, doncs l'entitat de l'Esplai de la Gent Gran, que rep una subvenció de 10.000 euros, cosa que està bé, que tenen els diners de la festa major i de més, doncs per quin nombre d'usuaris està treballant? Doncs està treballant per uns 100 i pico d'usuaris, 120, més o menys, no? Doncs aquí tenim una comparativa. Vostè parla, per tant, que hi hagués una proporcionalitat en el que percep una entitat a una altra en funció també de l'impacte que té i de la massa social que mou. Clar, aleshores, quants comerços, establiments hi ha al municipi? Doncs
de Berni hi ha a prop de 200, no sé si eren 180, vull dir que no vol dir que tots estiguin a Teca, però anem a pensar doncs, que Ateca té, ignoro, però igual té a prop de 100 socis. Realment, per 100 socis, establiments que aixequen persiana cada dia, que donen ocupació, que li donen vida al poble, no podem fer una aposta de que aquesta entitat té projectes per tots nosaltres. Ens dinamitzen, ens donen formació, ens donen cursos d'aparadorisme, de manipulació d'aliments, ens donen suport amb bosses, amb altres cursos, ens posen al dia en quant a, ara hi haurà aquesta nova llei d'Hisenda sobre el Verifacto, no? Vull dir, ens posen al dia de tot l'assessorament que hem de tenir els que estem en comerços, establiments, restauració i de més. I molts més projectes, evidentment, que tenen. Aleshores, jo crec que és d'invertir també en una entitat que dona la proposta al comerç. Clar, el regidor, jo crec que aquí també és una mica, jo vaig pel meu aire, no? Jo faig el meu pla, vaig jo directament amb els comerços, no? I aniré fent, donaré una subvenció als comerços que han estat afectats per les obres, els que hagin sobreviscut, perquè no sé si hi haurà algun negoci que no haurà pogut suportar el tancament per les obres de la plaça dels Vents, no? Doncs sé que hi ha una proposta per part del regidor de donar una subvenció directa als negocis afectats, no? Però això és bo, no? Sí, clar que és bo. Si té, em sembla que eren 6.000 euros i hi ha 10 negocis afectats, doncs igual els hi donarà aquesta subvenció de 600 euros, no? Tot el que sigui ajudar, perfecte. Però s'ha d'anar de la mà, és a dir, des de la regidoria tu fas, no? Però després, no sé, jo et faig una comparació. Benestar social té els seus braços drets, no? Com és Càritas, Mans per Acció Solidària, no? I moltes entitats més. Tu, com a regidor, fas projecte, fas un programa, però necessites aquestes entitats, necessites a Càritas, que fa un treball impressionant, o Mans per Acció Solidària, no? Doncs cada àrea té el mateix. I què té? Turisme i comerç. Té Ateca. Aleshores, una regidoria que no és una regidoria, és turisme, comerç, ocupació, promoció econòmica, destinar només 3.000 euros a una entitat. També aquí hi ha una reivindicació, és a dir, Ateca va tenir una subvenció de 3.000 més 2.000 a l'altre any i aquest any el regidor va prometre que recuperaria aquesta subvenció de 5.000. No ha complert amb la seva paraula. Aleshores, nosaltres reivindiquem també aquesta part. Ja et dic, nosaltres són àrees, pensant que són molt importants per la vida del poble. Senyor Martínez, permeti'm que li pregunti per una de les grans apostes del pressupost, que és la partida de 300.000 euros pel projecte executiu de la residència i centre de dia. Vostè ha defensat no ara únicament des de l'oposició, sinó també quan era el govern, que s'avancés en aquest projecte. En tot cas, s'ha enfocat correctament com a residència i centre de dia, tal com ho coneixem actualment, o Junts té una altra visió del model? Mira, nosaltres, si estiguéssim al govern, faríem una altra visió de model, però penso que és normal perquè tenim les idees molt clares en aquest aspecte i sabem el que necessita la població d'Altafulla. Nosaltres, el nostre model que hem reivindicat, primer, és a dir, anar per fases, començar pel centre de dia, perquè el podríem tenir ja a tocar al centre de dia i tenim molts usuaris que se'n van d'aquí cap a Torredembarra. I això, no cal fer la inversió total, perquè si tenim 300.000 euros de pressupost en projecte, voldrà dir que l'obra, l'execució seran com a mínim uns 3 milions, perquè sempre és el 10% del projecte. Aleshores, un centre de dia no val 3 milions. Però, clar, si podem fer primera fase aquest centre de dia, doncs ja estem donant cobertura. No cal esperar 2 anys, no cal esperar 3 o 4. Després, quin model? Clar,
a veure com es gestiona tot això. Perquè ara quan es treballa el projecte, això fa directament referència ja precisament a això, el model, l'emplaçament i tot el que ha de contemplar una instal·lació d'aquest tipus. Clar, exacte. Aleshores, aquí doncs, jo crec que tenen que haver-hi moltes meses perquè tu vas pel carrer i tu dius és que aquí el que falta és una residència. Molt bé, sí, el que falta és una residència de gent gran. Però hi ha una tipologia de persona, no?, que diuen, jo ara estic molt bé, però quan sigui gran jo voldria tenir una residència, però una residència idíl·lica, no?, com si fos un cohousing, no?, jardí, zones comunitàries, no?, on viure en comunitat, doncs et vas fent gran i pausadament i tal. Altre tipus de residències, aquesta residència, ja més de l'àmbit sanitari, doncs les persones tenen que tenir unes atencions no com si fos un soci sanitari. Vull dir, tot això, ojo que tenim aquí molts models, no? I nosaltres sempre ens fixem amb els models nòrdics, que fa que les persones doncs, vagin envellint paulatinament, que vagin creixent amb les seves dificultats, se'ls hi vagi donant el suport, però sense perdre la seva dignitat, personalitat i tot això. Per tant, vostès a l'expectativa també del que es pugui presentar en aquest projecte i del que suposem que es podrà negociar també. Sí, clar, esperem que sí. I clar, preocupacions que ens donin plaça pública, perquè anem a fer una residència i si no té plaça pública, que aquesta plaça pugui costar a l'usuari 2.500 o 2.800 euros al mes, qui pot pagar tot això, no? I després, més preguntes. Quantes places tindrem? Si són públiques, seran per la gent d'Altafulla o serà obert a tothom? Hi haurà la possibilitat de que usuaris d'Altafulla es quedin sense plaça perquè han entrat altres d'altres municipis? Tot això pot passar. Vull dir, aquí tenim doncs, grans temes a treballar, no? Però no em vull anticipar, ja es anirà veient. Penso que està molt bé plasmar el projecte. Repeteixo, gairebé estaríem a les portes de tenir un centre de dia obert. Entre tant, no es faria aquest macroprojecte, no? Però nosaltres ara no estem al govern i no hem pogut optar per aquesta via que la teníem doncs, molt ben encarrilada i negociada. Senyor Martínez, som a les acaballes de l'entrevista. Permeti'm que li pregunti fins a quin punt és possible un acord d'última hora. La màgia sempre es pot produir. En aquest moment, jo diria que qui té la vareta màgica és el regidor d'Hisenda. És a dir, pot portar al ple aquestes reivindicacions. Perquè et dic una cosa, clar, ell es va quedar bocabadat, no? Quan el PSC es va abstenir, inclús va dir, però això no m'ho esperava. Havien negociat el sí i es troba a la comissió doncs, que hi ha una abstenció, no? Doncs es va quedar... Clar, jo li vaig dir al regidor, clar, és que com que nosaltres no ens necessites, doncs és igual, no ens atens les nostres peticions i ja està, no? Però hagués estat un orgull, no?, pel regidor d'Hisenda, per aquest govern, aprovar tots afirmativament aquest pressupost. Jo crec que val la pena. El ple de divendres pot marcar un abans i un després en les relacions entre Junts per Altafulla i el govern, que precisament es van distanciar arran de l'últim ple de pressupostos? Anem a veure. En persones d'aquest govern sí, en persones d'aquest govern no. Vull dir, nosaltres estem veient unes maneres, ja et dic, les formes del regidor d'Hisenda ens agraden molt com les està desenvolupant. Les formes de l'Alba muntades doncs, també. La veritat que la relació doncs, és molt amable i veiem que es fa feina. Vull dir, nosaltres aquí som capaços de dir el que veiem bé i el que veiem malament. Per contra, veiem unes formes deplorables per part de l'alcalde, que perd els papers, que ens tanca el micro, que cataloguem fins i tot d'infantil i de poc creixement personal les formes que gasta. Aleshores, dona goig anar
com per exemple ahir, a una junta de portaveus, no? On es respira un ambient i es treballa sense crispació i sense... Si no t'agrada el que dic, doncs et tallo el micro, no? Vull dir, no sé, nosaltres tenim ganes de tenir bona relació, tenim ganes de treballar, és a dir, estem a l'oposició, doncs estem a l'oposició, però feina en podem fer molta. Però ja et dic, públicament aprofito doncs, aquest espai, no?, que tenim per reivindicar doncs, el que és fins i tot la democràcia, et diria, en el ple. Quan un no sent el que vol sentir, et tallo el micro. Què és això? On s'ha vist? Jo crec que o recondueix amb les seves formes de dirigir el ple o per nosaltres, vull dir, relació amb ell, com podem deixar la porta oberta a tenir una bona atmosfera amb persones doncs, que tenen formes i saben estar, no veig possible que amb l'alcalde pugui ser. Eva Martínez, ara sí ho haurem de deixar aquí. Gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estoneta. Això, a falta de 48 hores per la celebració d'aquest ple extraordinari, que com és habitual es podrà seguir en directe per Altafulla Ràdio. Estarem amb totes les mirades posades en aquesta sessió, la darrera ja de l'any, perquè som ja en un mes de desembre ben avançat. Gràcies per acceptar la invitació d'Altafulla Ràdio. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, bon dia. Bon dia. I a tots vostès, agraïts una vegada més per la confiança dipositada en Altafulla Ràdio, l'hora local, els matins de la ràdio del Baix Gaià. Cordials salutacions d'un servidor de tots vostès, Eduard Virgili. A reveure.